És important vindre als llocs i conèixer de veritat què és el que està passant. Hem pogut descobrir les formes subtils però molt contundents que està utilitzant l'estat israelià per a fer fora als ocupants tradicionals, als habitants palestins de la zona ocupada, d'allò que s'anomena el West Bank o Cisjordània, a través de plans urbanístics que qualifiquen com a zones verdes o com a espais arqueològicament interessants, llocs on els palestins han viscut tota la seva vida. Ens trobem ara en una escola pagada per la Unió Europea per a albergar a poblacions beduïnes, poblacions que tradicionalment s'han desplaçat per aquestes terres des de fa centenars d'anys. Doncs bé, aquesta escola està amenaçada per una ordre del govern israelià que diu que s'ha de demolir perquè la considera perillosa, perillosa perquè s'ubica al costat d'un assentament il·legal on estan vivint molts colons israelians. Es tracta d'una política claríssima d'expulsió dels palestins per a crear zones poblades pels israelians i fer que la solució d'un estat palestí resulti de facto inviable. Per això és molt important que la Unió Europea es posicione d'una forma clara i contundent contra aquesta política. I a més, sobretot tenint en compte que se calcula que el 65% de l'ajuda humanitària que envia la Unió Europea per ajudar al poble palestí és destruïda per els israelians. Una situació absolutament intolerable.